Són al centre d'atenció primària d'Horta i no hi han anat a visitar un metge, sinó a fer-hi esport. Cuidar la salut per una altra banda, no només amb la medicació, a vegades no cal medicació, i també hi ha molt tema del tema emocional, és una que no ens ensenyen des de petits, a solucionar-ho. És un taller d'esport per a dones que es du a terme al CAP i que va més enllà de l'exercici físic. També treballen la consciència corporal, la postura o la relaxació. Fent moviments de cames, d'esquena, genolls, y lo pasen bien. Útil para la posición, sobre todo la espalda, y aquí estoy, a ver si puedo conseguir un poquito que la espalda vaya mejor. Si no, me quedo a casa i és pitjor, i com que vic aquí a prop, em va molt bé. Els metges del centre de salut poden derivar els pacients a aquesta activitat gratuïta i oberta al barri. La idea és que el CAP no sigui només un lloc on es tracten les malalties, sinó també un generador de benestar. La gent, quan físicament es troba millor i està més lligada, més connectada a altres persones, la seva percepció de salut millora molt. La iniciativa sorgeix del punt d'informació i atenció a la dona d'Horta-Guinardó. És allà on s'han de dirigir les dones que vulguin participar-hi. La rodilla y hago círculos, notando como la espalda. Y el otro.